Un altre dels temes que ha aixecat polseguera en el ple ha estat la gestió de l'Institut d'Afers Socials a la residència per a gent gran de la Bona Nova. El Partit Popular ha criticat que el Consell hagi gastat prop de 200.000 euros en unes polseres per controlar usuaris i treballadors que finalment diuen no s'utilitzen. La polèmica se centra en l'adquisició per part del Consell d'unes polseres per controlar els pacients i treballadors del centre. El nou sistema, però, no agrada gaire als sindicats. Per això, el Partit Popular ha retret el director de l'Institut, Jaume Grau, que s'hagi invertit prop de 200.000 euros en un sistema, diu, que no satisfà ningú. No sé si la llei de dependència xerra d'aquesta qüestió, però el que sí que és cert és que se varen comprar 400 polseres per uns 200.000 euros i que en aquests moments no se li està donant cap tipus d'utilització. Grau insisteix que aquests dos no s'han invertit tan sols en la compra d'aquestes polseres. Assegura que l'adquisició forma part de la renovació del sistema global d'alarmes de totes les habitacions que havia quedat obsolet. La Bona Nova va fer un concurs de contratació per un sistema d'alarmes per a les habitacions. I en el mateix temps, aquests sistemes nous d'alarmes permeten unes altres tipus de prestacions. El sistema, que també es fa servir a diversos hospitals del País Basc, té com a objectiu facilitar l'avís dels pacients en cas de pèrdua o de caiguda.